Hem seguit amb preocupació les darreres declaracions públiques i les intervencions a les xarxes socials dels màxims responsables del govern de la ciutat d'Olot en relació a la variant de les preses Vall d'en Bas. De manera especialment greu pel que fa a aquelles expressions de manca de respecte i consideració cap a l'Ajuntament de la Vall d'en Bas i, per extensió, als habitants del nostre municipi. Des de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas entenem i som conscients de la problemàtica que representa pels veïns que ho pateixen el trànsit de vehicles pels carrers de la trama urbana d'Olot, com també les molèsties que suposen el cas de les preses. Però no volem ni podem acceptar que se'ns vulgui presentar com a responsables d'aquesta situació. Encara menys que se'ns vulgui confrontar amb els veïns afectats, com tampoc podem acceptar que es vulgui traslladar a la Vall d'en Bas la pressió que, legítimament, els veïns més directament afectats efectuen sobre l'Ajuntament d'Olot, que, en bona part, és conseqüència d'accions o omissions internes dels darrers anys. És en aquest sentit que, trencant el silenci que fins ara hem anat seguint, estem convençuts que l'èxit final hauria de venir més pel treball callat i constant i no pas per a més o menys declaracions. Ens veiem amb l'obligació de plantejar un seguit de consideracions en relació a les manifestacions que s'han realitzat. Les darreres setmanes, l'alcalde d'Olot ha manifestat que estava disposat a trencar el consens per tirar endavant la variant d'Olot de manera independent i al marge de les preses i la Vall d'en Bas. Aquell consens és el que va permetre l'acord dels alcaldes de la Vall d'en Bas, les preses i Olot del maig de 2016. Ara fa 3 anys i mig. I és el que possibilitarà que l'estudi de la variant de les preses Vall d'en Bas es sotmeti a informació pública previsiblement a principis de l'any vinent. Per tant, en un període de menys de 4 anys, per primer cop hi havia, pensem que encara hi ha, una possibilitat d'assolir una solució acceptable i definitiva a una problemàtica que porta més de 25 anys encallada. Cal recordar que el primer estudi informatiu que va sortir a disposició pública va ser l'octubre de 1994. No sembla, doncs, que sigui massa encertat posar en crisi aquest procés. I més, tenint en compte que, més enllà de la variant de les preses Vall d'en Bas, hi ha altres traçats encara pendents, com és el tram nord de la variant d'Olot dins el mateix terme municipal olotí, que no està definit i tot just està en fase de redacció del corresponent estudi informatiu. Per tant, al marge d'altres consideracions, sembla poc seriós afirmar que es pugui construir el tram central de la variant d'Olot amb els túnels per sota la serra de Sant Valentí quan no estan definides ni les continuïtats pel nord amb la problemàtica del pas pel riu d'Aura i pel barri de l'Hostal del Sol, ni pel sud, pendent del que resulti de la informació pública de l'estudi informatiu de la variant de les preses la Vall d'en Bas. Pel contrari, el consens i el treball seriós és l'única garantia de poder trobar una solució conjunta que resolgui el gran error que en el seu moment va suposar fraccionar el projecte al no plantejar-lo en el seu conjunt. D'altra banda, cal tenir present que fins i tot en el supòsit que la variant d'Olot s'iniciés el 2023, considerant que la durada dels treballs no seria inferior als 3 anys, voldria dir haver d'estar 7 anys més en l'actual situació. En aquest context i en un marc temporal que no serà a curt termini, semblaria que les actuacions haurien de dirigir-se també a resoldre la situació interna i a assegurar el consens institucional i territorial i no tant a buscar falsos responsables externs. Tot això, a més, en un marc econòmic i pressupostari del que ningú en parla, però que és absolutament fonamental. El cost que suposarà el conjunt de les actuacions a portar a terme superaran amb escreix els 200 milions d'euros. Si considerem el tram central de la variant d'Olot, la variant de les preses Vall d'en Bas i el tram nord d'Olot. Sense que en aquests moments hi hagi cap previsió pressupostària per afrontar una inversió d'aquestes característiques, en el marc de les prioritats d'infraestructures del nostre país. En aquest punt, val la pena recordar que el primer projecte de la carretera Vic-Olot que contemplava el pas pel mig de la vall és de l'any
insisteixo, 1994, fa ja 25 anys. I en aquests darrers 4 anys i mig que el grup de la Vall Plural ha governat a l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, ens hem implicat amb la responsabilitat i el compromís que vam assumir amb els veïns i veïnes de la Vall d'en Bas i tal com es van comprometre en el nostre programa electoral, que era influir decisivament en el projecte de variant vetllant perquè l'alternativa que finalment s'executi provoqui les menors molèsties possibles a les persones i alhora minimitzi els seus efectes sobre el sòl agrícola i els valors naturals i el paisatge de la vall. I això és el que estem fent. Tot i que no deixem de dir, i torno a dir-ho, que nosaltres no volem més carreteres a la vall, som conscients de la problemàtica que ha generat la carretera de Bracons i treballem per aquest difícil encaix entre la infraestructura, el paisatge, el sòl agrícola i els habitants de la vall, igual com faria qualsevol administració responsable, com també ho fa Olot quan va veure bé que el tram central de la seva variant fos un túnel de més de 2 quilòmetres, amb l'important cost que això suposa, o quan de ben segur haurà de fer per resoldre adequadament el tram proper al barri d'Hostal del Sol. Per tant, l'actual Ajuntament de la Vall fa el que és la seva obligació i la de qualsevol governant, sigui d'un poble, d'una ciutat, d'un país, d'una nació o d'un estat, defensar els interessos de la seva gent, els valors del seu territori, l'agricultura i el paisatge. És a dir, allò que ens hauria de preocupar a tots, amb independència de si som d'un o altre lloc, perquè és patrimoni comú i compartit. Tots som Garrotxa. Si més no, ens semblava que sempre havia estat així a la nostra comarca, malgrat que aquestes darreres declaracions ens ho fan repensar. I així ho havien fet també els diferents consistoris anteriors de la vall, que en aquest tema de la carretera i en les successives propostes de la variant han defensat el territori com era la seva obligació. Això és el que estem fent i el que farem, treballar per tal que la solució final sigui la més adequada i convenient pel nostre municipi, perquè aquesta és la nostra obligació, el nostre compromís i el nostre deure.